Hola, bon vespre. Benvingudes i benvinguts a aquest paraula de dona que dediquem a Victòria Pujolaia Amat i que acompanya l'exposició que tenim a l'estímul del centre i a la presentació del llibre Victòria Pujolaia Irreductible d'Elvira Altés, que es va presentar el passat 3 de febrer aquí mateix. En aquesta lectura ens aturarem en el testimoni que Victòria va donar a Tomasa Cuevas i que està recollit en el seu llibre Peces. Després, en el testimoni de Adelaida Barca, el mateix llibre, en el record de la presó, que és una entrevista que li va fer el 2014, en el relat de la fuga a partir del diari íntim i del llibre de Victòria Pujolà, el seu pas per la Pirinaica, del que Victòria va ser la veu femenina en les emissions en català, la seva faceta com a pintora i, finalment, l'amistat que va mantenir en Tomasa Cuevas. Moltes gràcies per acompanyar-nos i recordar-vos que apareu els vostres telèfons mòbils. Moltes gràcies. Victòria Pujolà Amat va néixer a Barcelona el 1921, al si d'una família progressista. El seu pare, Joan Pujolà Marí, era empleat de la Generalitat de Catalunya i la seva mare, Mercè Amat Duran, treballava al registre civil. Va estudiar primària a la Mútua Escolar Blanquerna i el batxillerat a l'Institut Escola de la Ciutadella. Va viure la guerra i els bombardejos sobre Barcelona. El 1939, amb la derrota del bàndol republicà, es va exiliar amb els seus pares a Tolosa. Sota l'ocupació alemanya, va ser interceptada sense papers i internada al camp de concentració de Resedvedú, d'on va aconseguir escapar amb la seva germana i la seva mare. Va ingressar a les Joventuts Socialistes Unificades del Sud i el 1944 va tornar a Barcelona per unir-se a la resistència antifascista. Va trobar feina a la redacció del primer diccionari Vox i després a l'estudi gràfic de l'editorial Bruguera. Va ser nomenada secretària general de les Joventuts del Suc i, amb el pseudònim d'Anna, i gràcies al seu elegant aspecte de noia de l'Eixample, va aconseguir passar desapercebuda i organitzar els contactes de la guerrilla a la ciutat. Però el 1945 va ser detinguda. Em demanes, Tomasa, que expliqui la meva detenció, l'empresonament i la meva fuga? Fa molt de tot això. Mira, tinc una foto borrosa. És el 1945 i està feta a la presó de dones de les Corts. Aquesta altra del 1946, en què ja sóc a l'exili a França en un pont del Sena, estic amb un grup de joves de la direcció de les Joventuts del PSUC. Aquesta és una mica la meva història. Tenia 24 anys. Els vaig complir a la presó. La meva va ser l'última detenció d'una caiguda important de les Joventuts del PSUC. Havien detingut a Barcelona a un grup de guerrillers que acabaven d'arribar des de França. Tots joves, encara que no tots eren de les Joventuts ni del partit. El cap era en Francisco Serrat, sisquet, que tenia 23 anys i havia participat en la resistència francesa i en l'alliberació dels pobles del sud francès. El grup havia aconseguit entrar portant armes. Estaven en el moment d'establir el contacte amb l'organització política quan es va produir una falla. Vam contactar amb un al qui la policia seguia i hi va haver una delació. El cas és que la brigada político-social els va enganxar al costat de la casa on havien deixat les armes. Amb els guerrillers van detenir a dues noies, una que vivia al pis i l'altra que acabava d'arribar a Madrid i que l'organització havia enviat. Es van prendre mesures de precaució. Es van canviar immediatament els llocs i hores de cita. Vaig passar pel lloc de la cita, que era el Tívoli, sense aturar-me. Vaig mirar el vestíbul i, en veure que no hi era el meu contacte, vaig continuar la marxa pas ràpid cap a la Via Laietana. Però en doblar la cantonada, dos policies de paisà em van agafar la bossa i em van fer treure un carmel que duia a la boca. No em van emmanillar durant el trajecte que hi havia fins a la prefectura de policia. Els policies em van explicar que van anar a la cita amb el responsable de propaganda, el que havien detingut, dins d'un taxi, i els va dir
És aquesta. Quan gairebé arribava a la cantonada. Seria veritat o mentida? No ho sé. El cas és que, almenys pel meu aspecte de noia de l'Eixample barceloní, no quadrava amb la imatge que la policia es feia d'una comunista. Altrament, mai no m'haurien aturat. Poc després de la meva hora de detenció, tenia una cita amb el Puigdemunt, responsable aleshores del PSUC, i després director de treball, i a qui van afusellar 4 anys més tard. Això no ho sabien aquells socials, Quintel, els germans Creix i els altres matons. No sabien que molt a prop d'allà se'ls escapava un peix gros de la lluita clandestina. Aquell era el meu secret i no m'ho podien llegir a la cara. Em van baixar al calabós, minúscul, brut i gairebé sense llum. Ja havien acabat els interrogatoris dels companys de la nostra caiguda. A la majoria els havien apallissat. La darrera va ser Mercedes Pérez, la madrilenya. Els cops de puny que li van donar la cara pel seu "he venido a Barcelona a buscar trabajo" li han deixat la cara torta per sempre. La realitat és que va venir a buscar les armes. De nit i de dia es vivia l'angoixa de les pujades dels interrogatoris, els que seguien lleus interrupcions. Es notava quan algú sortia pels sorolls dels forrellats dels calabossos i entre dos guàrdies desapareixia per l'escala. Els primers a qui van interrogar van ser els que havien arribat de França. A Sisquet li havien fet saltar totes les dents. Quan el vaig veure tenia un somriure totalment desdentat. A Raquel, la santanderina de la casa on van trobar les armes, la van pagar moltes vegades. Els policies estaven cada cop més nerviosos i irritats. Un dia em van portar a una cambra interior gairebé sense mobles. Només un armari al fons, una taula i unes cadires. Un lloc sinistre. D'un clau penjava una americana amb taques de sang. Un dels policies, que es deia Calleja i que feia de polibó, deia: "Yo también tengo los zapatos rotos. Yo te entiendo. Tú tienes un ideal. Pero tus jefes en París tienen una vida de lujo. No se merecen que te sacrifiques por ellos. Será mejor que hables. ¿Quieres un café? ¿No?" Va començar l'interrogatori. Després van aparèixer un munt de polis capitanesats pels germans Creix. Es van posar en semicercle davant meu i feien torns per donar-me bufetades. Mentrestant, un dels Creix em bombardejava preguntes pujant de to i de grolleria. La meva coartada era que el Lluís no existia, que donàvem aquest nom a la direcció, que no coneixíem, i que Vera Lluís volia dir "la direcció ho diu". Els cops plovien al costat dels crits histèrics de "mentida, Lluís és el teu amant, confessa", i coses per l'estil. El Creix va treure de l'armari una porra farcida de plom. Em van immobilitzar sobre una cadira, els ronyons ben a la vista, i em van començar a donar cops. Pagar i pagar no sé quant de temps. Vaig tornar al calabós. Les mirades fraternes m'esperaven ansioses. Tenia l'esquena negra travessada de canals inflats. Els camarades van fer el que van poder per atendre'm. Sentia una set immensa degut a la febre que tenia i van demanar aigua. Un gris em va portar una ampolla plena, cosa que estava totalment prohibida. No havia parlat. Tornarien a començar? Vaig haver de patir encara alguns interrogatoris molt desagradables i finalment vaig signar la meva declaració. Un dia, Creix em va manar a buscar. Volia convèncer-me que no era ell qui m'havia enganxat. Quan li vaig dir que ja ho sabia perfectament, va riure amb tot cinisme. Em va dir que esperava que no el denunciés quan les coses canviessin, però visiblement no en tenia cap por de tal possibilitat. Un dia, o potser una nit, vaig sentir cantar amb sordina una cançó que no coneixia. Després vaig saber que era l'himne dels guerrillers. La cantaven, esclar, un grup de guerrillers. Vaig poder parlar amb ells més tard, quan van passar junts pel departament d'empremtes i fotos. I Sisquet no hi era. Vam arribar a la presó de les Corts. Jo l'havia vist anteriorment per fora, i també al locutori, perquè havia anat a visitar preses de la Joventut Socialista Unificada. Ara, les portes grans i pesades es tancaven darrere meu. A dalt dels murs exteriors es veien les garites dels sentinelles. Quan no podies dormir a la nit,
senties el crit que ens diu «Centinela, alerta! Alerta està!» Ingressem-nos al mateix expedient, la Mercedes, la Raquel i jo. Primer passem la quarantena en una cambra de trànsit, dormint en un petat infectat de sarna. Sarna que se'n va encomanar. Finalment, ens vam posar amb el règim normal i vam entrar al recinte de la presó. Allà em vaig trobar amb la dura realitat, encara que fraternal, del món carcelari. Recordo, per exemple, una sanitista, ja gran, a la que havien torturat amb corrents elèctriques al pit i que els tenia carn viva, incurable. També hi havia altres dones camperoles, detingudes feia poc per ajudar els guerrillers. Jo dormia al costat d'una d'elles, que treballava a l'hort de les monges. Primer dormíem en petates a terra, i quan plovia entrava aigua per un vell balcó i es mullaven. Ella tenia reuma. Li vaig fer una frega a l'esquena i el fer-ne em va impressionar el forat que hi tenia. M'hi cabia el puny. Em va explicar que el responsable era un guàrdia civil que l'havia detingut amb tota la seva família per haver ajudat els guerrillers. La varen tenir penjada pels braços fins a esgarrar-la i deixant-la després sense atendre, se li van infectar les ferides. Hi havia dones detingudes només per haver cantat una cançó contra Franco. Recordo d'altres companyes socialistes o de la CNT, una del POUM, que treballava fent llenya, i una republicana que dirigia el cor. Si no recordo malament, totes estaven detingudes per delictes de guerra. Del grup de comunistes, del partit i de les joventuts, la majoria havien estat detingudes per delictes posteriors, és a dir, per organitzar el partit. Com les Alícies, mare i filla de Madrid, o les camperoles de Toledo, detingudes per solidaritzar-se amb els presos, o Antoni Hernández i la seva germana, les dues per a formar part de la direcció clandestina del PSUC, que van ser torturades i vexades al principi de la postguerra. Recordo també a la jove Adelaida Barca, madrilenya, detinguda per solidaritat amb els presos en el mateix 39. 13 de les que varen ser detingudes amb elles van ser afusellades i a les que les preses anomenaven les 13 roses. I també un grup numerós de dones treballadores del tèxtil i que van ser detingudes en la fàbrica, joves i grans, i acusades de reorganitzar el PSUC. Entre elles hi havia Isabel Vicente. Vaig trobar a l'infermeria, amb la columna vertebral malalta a causa de les pallisses de la policia, a Tomasa Cuevas, detinguda posterior, després d'haver passat per d'altres presons com a presa de guerra. Recordo també altres fesomies, però els noms se m'han esborrat de la memòria. No vull estendre'm parlant de l'organització d'ajuda a les preses en cada lloc on treballaven les comunistes, perquè hi ha qui podria explicar-ho millor. Per exemple, eren a les oficines i també en els serveis de paquets. Allà era per on entraven i sortien els papers clandestins, en fiambreres de doble fons i per d'altres gins. La solidaritat era constant. Sense ella, la presó hauria estat insuportable. Havia passat gairebé un any, quan ens van notificar les del meu expedient el nostre trasllat a Madrid per compareixer en Consell de Guerra. El dia assenyalat, a les 5 del matí, estàvem preparades amb les nostres coses. Després d'acomiadar-nos de les preses, sortim de les Corts a peu, sense esposes, i els guàrdies, tement perdre el tren, ens van proposar agafar un taxi. En arribar a l'estació de França, Mercedes va pagar i es va queixar dient que li havien cobrat molt. El guàrdia es va acostar a veure què passava. La Raquel i jo vam acabar de pujar les escales i se'ns va ajuntar la Mercedes. I en aquell moment vaig prendre la decisió. Vaig deixar els paquets a terra i vaig baixar ràpidament per l'altra escala. Conservo clars dos records, un de so i un altre visual. El primer són les veus de Raquel dient «Victòria, ara no!» i de Mercedes dient «Sí, Victòria, sí!». El segon és la visió per la cua de l'ull dret del guàrdia civil pujant de dos en dos als esglaons d'una escala mentre jo baixava per l'altra. Em vaig ficar pels carrerons, caminant de pressa, i vaig parar davant de Correus, on vaig baixar al metro. La taquillera em va cridar que havia oblidat el canvi i el vaig recollir. Va venir el metro i ja em vaig trobar protegida per la multitud que es dirigia, com cada dia, a la feina.
vaig sortir a una estació de l'extraradio. Vaig entrar en un cafè i vaig telefonar a un amic i camarada de treball, del qual conservava el telèfon a la memòria. La resta va ser fàcil. Fins i tot, esperant, vaig prendre l'esplèndid sol que feia aquell matí d'hivern. Quan vaig veure l'amic, ja havia reflexionat. Sabia que a Barcelona no em podia quedar. Com més aviat millor, havia de passar a França. Amb aquesta idea, ell va concertar una cita en l'organització i va comprar un bitllet aquella mateixa tarda per Figueres. D'aquí, em van arreglar tot i vaig passar a França. Ingresé durante la guerra en las Juventudes Socialistas Unificadas. Después de la guerra, empezamos a organizarnos en la clandestinidad. Duró poco, porque nos detuvieron a principios de mayo del 39. Nos detuvieron a mí y a Paquita Rodríguez. Vinieron a detenerme a mí y la encontraron a ella, que se escondía en casa porque la buscaba la policía. Quien nos detuvo primero no fue la policía, fueron un grupo de falangistas. Nos llevaron a una casa de las afueras de Madrid. Yo tenía 16 años. Pasé por la cárcel de Ventas. En el 40 entré en la cárcel de las Corts de Barcelona. Allí me pidieron que trabajara en la oficina. No hay que decir que nuestro espíritu no era el de estar simplemente trabajando, sino que en un sitio como el de las oficinas se podían hacer muchas cosas. Por ejemplo, recoger algunas cartas cuando llegaba el correo. El director tenía un montón de cartas y yo sabía que no serían entregadas a sus destinatarias. O cuando llegaba un oficio preguntando si fulana de tal se encontraba en la cárcel, yo contestaba que sí. Registraba la carta y la ponía para su envío, pero antes de mandarla, después de firmarla al director, la rompía. Entretanto, pasaron bastantes cosas en la cárcel de Barcelona, entre ellas la evasión en la estación de Francia de Victoria Pujolà. El día que vinieron a buscar a Victoria, a Mercedes Pérez y Raquel Pelayo, yo era la que llevaba los expedientes. Tuve que bajar a las oficinas y arreglar los papeles para entregarlos a los guardias. Ese día no había luz en la cárcel a causa de una avería y estábamos medio oscuras. Los traslados siempre eran emocionantes porque había las despedidas. Esa mañana casi toda la cárcel se levantó muy temprano para despedirlas. Fue especialmente emocionante porque al no ver luz se encendieron algunas velas desde las celdas donde estaban Victoria y las otras dos chicas. Todas las presas hicieron una romería hasta la salida. Unas con camisón, otras con batas bajaron con sus velas alumbrando y despidieron a las camaradas hasta la misma puerta. Yo estuve hablando con los guardias y recomendándoles que se portaran muy bien con ellas, que eran buenas personas y que no las maltrataran. Naturalmente, los guardias en aquellos momentos no podían saber si les hablaba una presa o una funcionaria. Los expedientes se los entregué personalmente. Tenía que tomar las huellas dactilares de cada una de ellas, cosa que no hice. Y al mismo tiempo, en un momento de descuido de la guardia, me fui al despacho a telefonear a un número que ya teníamos previsto, avisando de que salían de traslado. Ellas marcharon, y en la estación de Francia Victoria se pudo escapar. A partir de entonces, hubo algunas sospechas contra mí y muchas noches, cuando las funcionarias pasaban a vigilar, venían a tocarme en la cama para comprobar que estaba en ella. Fue entonces cuando me planteé la manera de poder salir de allí antes de que me pudiera ocurrir algo. Lo comuniqué al partido y estuvieron de acuerdo, siempre que la forma de evasión no fuera arriesgada y tuviera todas las seguridades. Lo preparamos todo entre Angélica Ramis, que tenía que ir al Consejo con petición de pena de muerte, y yo. Como yo estaba en la oficina, tenía que facilitar el papel de salida que se debía firmar y sellar el director. Se tenía que ser muy astuta, pero se podía lograr. Como las prostitutas salían todos los días y no había hora para ellas, hice firmar y sellar una salida al director con el nombre de dos prostitutas. El 8 de marzo de 1946 salimos. Nos ayudó que aquel día hubiese una tormenta de lluvia y el cuerpo de guardia estuviera en la garita. Pudimos salir hasta la puerta del jardín donde estaba el centinela, al que entregamos nuestra salida firmada, y después nos dirigimos al lugar de la cita. La cárcel me pareció que era una fábrica de tortura, no tanto física como moral, para lograr cambiar a las mujeres
a las presas políticas, esas mujeres republicanas valientes. Querían anularlas, dejarlas sin criterio y lo hacían sobre la base de la dictadura. Ahora te levantas, ahora te tomas esa agua sucia a la que llamaban café. Ahora sales al patio para hacer formación con todas las presas y cantas el cara al sol con el brazo alzado. Ahora vas a misa, porque es domingo y hay que ir a misa. Cuando nosotras entramos, y hablo desde mi perspectiva, vi que la cárcel era un lugar muy sucio. No se limpiaba ni se desinfectaba. Al principio dormíamos en el suelo, después en camas viejas de hierro que estaban llenas de parásitos, de chinches. Teníamos que encender papeles y quemar la cama de hierro. El rancho era malísimo. Un día el rancho fue aún peor. Olía y sabía a podrido. Decidimos hacer un plante de rancho. Se corrió la voz y nadie lo comió. Yo tuve que avisar a una sala de presas comunes. Ellas necesitaban más el rancho porque no recibían paquetes, como nosotras. Cuando entré, me quedé parada en la puerta. Por el suelo estaban los cacharros y la sopa tirados. Ellas con rabia iban de un lado a otro chillando. Las monjas y las vigilantes habían escapado. Habían avisado a los guardias que se quedaron a las puertas porque estoy segura que los habían advertido que no intervinieran por el miedo a que se produjera un motín. Ellas siguieron gritando y solo se tranquilizaron cuando llegó otro rancho mejor. Tenían toda la razón. Yo entré en la cárcel a los 23 años. Se había acabado la Segunda Guerra Mundial. En aquel momento, en París, se festejaba la caída de los nazis. Habían habido cambios en Europa. Los fascismos estaban vencidos. Era una diferencia total con nosotros. Cuando entré en las Corts, iba totalmente encorvada, como una vieja, porque venía de la jefatura de Vía Layetana y los dos hermanos Creix, conocidos torturadores, que eran los responsables de la brigada contra los comunistas y la masonería, cuando vieron que yo no hablaba, me pusieron en una silla y me golpearon con una porra llena de plomo, recubierta para que no hiciera sangrar, pero que dolía mucho. Me destrozaron toda la espalda, me la dejaron negra, hinchada, a punto de reventar. No podía andar, me tuvieron que bajar los policías. Esta era la España de ese momento. En el calabozo me encontré a mucha gente. Recuerdo a dos mujeres que habían sido detenidas un poco antes que yo y estábamos en el mismo expediente. Una de ellas tenía un defecto en el ojo y ellos se reían de ella y la golpeaban repetidamente en el ojo. La dejaron con la cara torcida. También estaban los guerrilleros. Ellos venían de Francia, habían participado en la resistencia y también en la liberación del sur francés y venían para ayudar a los republicanos. Nosotras pensábamos que eran héroes. Al jefe, que tenía la misma edad que yo, le hicieron saltar todos los dientes. Fueron ejecutados en el campo de la bota. En la cárcel, a las 3 de mi expediente, al llegar, nos pusieron juntas unos días en un calabozo muy sucio. Pero ya allí empezó el contacto con las compañeras y nos enviaron cosas como jabón. Cuando finalmente nos trasladaron a las salas con las presas políticas, nos abrazamos. Yo conocía muchas porque había ido a visitarlas como responsable de las juventudes del SUC. La mayoría eran mayores. Tenías la sensación de que cuando nos miraban pensaban, pobrecillas, tan jóvenes y ya están aquí. Nos encontrábamos como en familia. Con algunas de las compañeras formamos una comuna, es decir, hacíamos en común las comidas y compartíamos enseres, con lo cual estábamos más protegidas. Yo tenía familia que me llevaba cosas. De las chicas de las que quiero hablar, la más joven era Adelaida Barca. Llevaba unos tirabuzones y parecía una niña. La habían detenido en Madrid con un grupo de chicas, todas muy jóvenes, justo al acabar la guerra. Las acusaban de haber cometido un crimen. Encontraron muerto a un falangista y las acusaron falsamente.
13 de ellas fueron fusiladas. Las llamaron las 13 rosas. Estaba también Ángela Ramis de Figueras, que trabajaba en un grupo que se encargaba del pasaje de la frontera. Era un trabajo muy peligroso, porque había circulación de un lado a otro, tanto de personas como propaganda, paquetes. Cuando la detuvieron, todos eran hombres menos ella. A ellos los enviaron a Ceuta o Melilla. Querían que ella también fuera allí para juzgarla. Pensábamos que podía tener pena de muerte. Vinieron conmigo desde jefatura Mercedes, que era muy atenta, muy cariñosa y muy buena persona, y me ayudó mucho con mi espalda. Y también Tomasa Cuevas, que era mayor que nosotras. Era alcarreña, era fuerte, muy inteligente. Había trabajado desde pequeña y durante la guerra había tenido mucha actividad. Creo que ya había pasado por todas las cárceles y conocía muchas presas y sus historias. Era de Juventudes y del partido. Era una persona que enseguida era como de la familia. Ya entonces tenía la idea de que estos relatos tenían que conservarse. Y en el año 75 empezó a recorrer España con un magnetofón recogiendo los relatos de las mujeres que conocía. Y hasta las que no había conocido le mandaron sus relatos. Sus libros han servido a muchos historiadores. Adelaida estaba en la oficina y esto facilitaba las cosas a las mujeres. Por ejemplo, una carta censurada que no hubiera llegado, les llegaba. Deli, por ejemplo, hizo desaparecer documentos como los dos que vinieron reclamando a Ángela Ramis y por eso ella pudo quedarse. Para nosotros, lo importante era cortar con el ritmo de la cárcel, romper la tristeza. Queríamos que todas las presas participaran en actividades. Pensamos en utilizar las fiestas que las monjas organizaban. Eran fiestas populares, folclóricas. Por ejemplo, había una profesora que dirigía el coro de la iglesia. Era del partido de Azaña. Ayudó a que el coro funcionara mejor. Había una presa común que cantaba muy bien. Había cometido un asesinato, seguramente para defenderse. Y otra presa de la CNT que sabía meter críticas de la cárcel entre sus canciones. Descubrimos que en la cárcel no estaba prohibido jugar a básquet y conseguimos que nos hicieran una cancha. Hicieron venir a los presos de la Modelo y lo hicieron. Yo había jugado a básquet en el Instituto Escola y les enseñé las normas a las que se apuntaron casi todas las jóvenes. No hacíamos equipo, sino que antes de empezar a jugar, las jugadoras se dividían de un lado y de otro. Antes de empezar el partido, alrededor de la cancha ya se habían colocado las otras mujeres, sentadas en el suelo. Unas llevaban falda negra, larga, y cuando se hacía una cesta, aplaudían. Yo era muy popular porque era la capitana del equipo. Estas actividades cambiaron la relación entre las presas. Cuando empezamos a hacer actuaciones de canto, pensamos que podíamos hacer un telón de fondo, y como yo sabía pintar, lo hice. Me dejaron una sala de arriba muy grande. Yo tenía las llaves y aproveché para dejar que las madres pudieran secar los pañales porque no tenían dónde hacerlo. Todo clandestinamente, claro. Cuando empezamos a pedir y a lograr realizar esas actividades, esto cambió el aspecto de la cárcel. La amistad, la relación entre las mujeres. Recuerdo que cuando acabaron los actos vinieron y me decían: qué bonito es esto que nos has hecho, porque veían que era para ellas, no para las monjas ni para la dirección. Cuando llegó la notificación de que teníamos que irnos a Ventas para el juicio, todas nos despidieron. Y entonces fue cuando escapé. Havia memoritzat el número d'una camarada de les joventuts del PSOE. Vaig entrar en un bar i el vaig trucar. Era un amic que coneixia de quan estàvem a França. Només de sentir la meva veu em va preguntar: on ets? Segurament imaginant-se el que havia passat. Quan li ho vaig dir va respondre: ara viu.
i en molt poc temps es va presentar allà. Mentre l'esperava, vaig asseure'm fora, gaudint del solet d'hivern. Començava a serenar-me i a rumiar què em convenia fer. Veia clar que no em podia quedar a Barcelona. Quan va arribar el company, havia tingut temps de valorar la situació i a la pregunta, què penses fer? I vaig respondre, passar a França. Tornar a Tolosa el més aviat possible. Això em calia fer. Allà hi havia els pares que m'acollirien, mentre que a Barcelona no faria més que nosa. Necessito un bitllet de primera classe a Figueres per avui mateix. I l'amica em va recomanar, no et moguis d'aquí, que vindran a buscar-te. D'acord amb l'organització, li van comprar un bitllet pel tren d'aquella mateixa tarda. Al cap d'una estona va arribar un taxi amb dues companyes que la van recollir. Eren Lisi i la seva germana Marujilla, del partit. Les dues havien anat a l'estació de França amb la Tomasa Cuevas per acomiadar la Victòria i en no veure-la, de seguida van saber que s'havia escapat. Amb aquell taxi van arribar a casa de les dues madrilenyes que havien estat a la presó i que treballaven des de casa. Després de descansar una mica i menjar bé, es va iniciar l'operació de canvi d'imatge. Li van tenyir el cabell, la van maquillar i li van posar un vestit elegant, bones sabates i un bon abric i un xal per rematar la transformació. A l'estació de França es va organitzar un bon rebombori. Tot havia anat tan ràpid que les amigues i la família que eren allà per acomiadar-se gairebé no se n'havien adonat. Hi havia la Tomasa Cuevas, que feia uns dies que havia sortit de la presó amb unes camarades. També hi eren un cosí del pare de Victòria que li portava coses. Aquest cosí, com que també era de la resistència, coneixia les dues preses. S'hi va acostar per preguntar què havia passat. La Victòria s'ha escapat, li van respondre. Una tieta molt catòlica que també havia anat a l'estació a acomiadar-la, com que va arribar una mica tard, li va preguntar al guàrdia, «¿Dónde está Victòria Pujolà?» El guàrdia gira i d'una revolada li engrapà les solapes de l'abric tot preguntant, «¿Dónde está? ¿Dónde está?» I la pobra tieta, una mica esporuguida, li va contestar, «Si lo supiese, no estaria aquí». La policia creia que Victòria s'havia amagat en algun forat de la mateixa estació, per aquest motiu no la van seguir. Mentrestant, la Victòria, després de passar-li les mans a les dues companyes encarregades de canviar-li l'aspecte, es va mirar al mirall. Volia assegurar-se que ningú la pogués reconèixer. Llavors vaig ser conscient de la transformació. Havia passat de ser una noia que sortia de la presó amb cara de passar fatigues i vestida molt senzillament a semblar una senyoreta elegant que anava de viatge a veure uns parents. I així, amb el bitllet de primera i un salvoconduit fals, el segell del qual havia dibuixat jo mateixa, em vaig posar en marxa aquella mateixa tarda de nou cap a l'estació de França. Quan les tres hi vam arribar, ens vam trobar a l'estació plena de gent, també de guàrdies. Estava convençuda que encara em buscaven. Procurava apaivagar els batecs del meu cor i fer un posat d'estar ben tranquil·la. Un cop dalt del vagó, des de l'andana, les dues companyes madrilenyes feien el seu paper amb solvència i em van acomiadar com si fossin de la família. Adéu, adéu, passa-ho bé i dóna records als tiets. La Victòria va seure elegantíssima en el seu vagó de primera, fingint una serenitat que no tenia. En arribar a Figueres es va trobar amb un control policial i seguint amb la interpretació els va mostrar el paper amb indiferència, amb un aire distret i els guàrdies se'l van mirar molt per damunt. Una altra vegada més, la imatge de noia de casa bona l'havia salvada. El cas és que vam arribar a Figueres molt més tard del que tenia previst. Era la una de la matinada. Estava sola enmig de la foscor d'uns carrers buits. Em deia, tranquil·la, recorda l'adreça. Has memoritzat el camí, no et pots perdre. La companya, Àngela Ramis, m'havia indicat on vivia la seva mare, al carrer de Sant Pere número 19. Tot caminant vaig passar per la Rambla de Figueres ben atenta. Enmig d'aquell silenci, vaig reconèixer el lloc on havia vist l'enorme bombardeig de l'aviació italiana durant l'èxode del 39. Em va venir a la memòria com vaig aconseguir enfilar-me el camió que arrencava sota les bombes, sabent que els que quedaven s'hi quedaven. Perquè en aquell moment les coses eren així, la vida o la mort, i tot passava tan de pressa que no es podia fer altra cosa que moure's per l'instint. Tot se li va fer present en qüestió de segons. Mentre caminava i girava el cap a dreta i esquerra, concentrada, fins que va arribar davant de la porta de la casa de l'Àngela.
que li havia descrit quan eren a la cel·la. No es va equivocar i ho va comprovar quan en trucar al primer pis va obrir la mare de la seva amiga, la va reconèixer malgrat la disfressa i d'una estrabada afectuosa la va fer entrar a casa. La mare de l'Àngela Ramis, Dolors Vila, era com la seva filla, una dona extraordinària. Em va acollir durant uns dies fins que em vaig refer i va trobar un contrabandista que m'ajudés a passar la frontera. Fins i tot va ser ella qui va aconseguir que la família Casademont em pagués aquell viatge. Així eren les coses llavors. Repressió, risc i solidaritat es podien viure al mateix temps. I al mateix dia, fins i tot. A les 5 de la matinada, el contrabandista que havia de passar la Victòria pels Pirineus fins a la frontera es va presentar a buscar-la. Era el 13 de febrer de 1946. Junt amb els diners, la Dolors li havia donat un consell. Només n'hi donem la meitat en sortir, l'altra meitat en arribar a França. Aquell home es deia Josep Domènech. Portava una aixada que repenjava l'esquena i l'acompanyava un noiet d'uns 10 anys. Tot plegat, va intuir la Victòria que deuria ser la manera que havia trobat per camuflar la seva activitat de tràfic de persones i mercaderies. Allí vaig deixar la roba que havia portat per fer viatge en tren, aquell abric tan bo i les sabates amb una mica de calor. I m'enduia posada una roba senzilla i unes sabates gastades que m'havien deixat. En el moment en què Victòria començava la travessa, als Pirineus es vivia una gran tensió. El govern francès era incapaç de controlar el seu territori després de l'alliberament dels nazis. I s'anaven succeint petits enfrontaments entre patrulles franceses i la Guàrdia Civil Espanyola. Era un territori que permetia als guerrillers mantenir l'esperança. Seguir creient que no tot estava perdut. De fet, creuaven la frontera d'una banda a l'altra sense gaires entrebancs. Per aquelles muntanyes també hi passaven espies, refugiats, contrabandistes, gendarmes i guàrdies civils. En els primers anys de postguerra, de 1939 a 1950, el contraban es feia a gran escala, centrat sobretot a les muntanyes pirinenques catalanes. Va ser possible gràcies a la importància de les ciutats de Tolosa i Perpinyà, que tenien en l'organització de la comunitat espanyola a l'exili i en la resistència francesa. El contraban de tabac ros era el més cotitzat del moment, tot i que no era l'únic. També el tràfic de persones era negoci. Ens vam posar en camí amb el contrabandista i el noiet. Anaven caminant sense adreçar-me ni un mot. Només quan aquell home veia que estava molt cansada, deia: "Resisteixi, vostè aguanti." I és que hi havia roques que eren difícils d'escalar. Em va semblar que aquell Josep Domènech era un home gran, tot i que calculo devia tenir uns 40 anys per la força en què s'enfilava muntant un noiet. A vegades em feia senyals de parar. Es posava un dit als llavis i m'indicava silenci. Llavors ens ajupíem i ni que fos un minut esperàvem que passés el perill. Recordava l'altra vegada que vaig passar els Pirineus el 39, en aquella ocasió per carretera. Ara, en canvi, anàvem per boscos i camins de cabres amb una marxa esgotadora. El fred era terrible. M'havia posat les mans a les butxaques de la jaqueta. Enyorava l'abric que m'havien deixat pel viatge en tren, aquell abric que s'havia quedat a Figueres. I així vam anar fent camí durant 2 dies descansant mentre hi havia llum i caminant a l'empara de les ombres. Era la segona nit, no hi havia lluna. Vam entrar en un bosc on em sentia protegida. En sortir-ne, l'home va dir: "Allò és França, ja quasi som." Vaig veure un rierol que baixava alegre muntanya avall. Em vaig treure les sabates i vaig submergir els meus peus adolorits a l'aigua. Me'ls vaig assecar i, repenjada en una roca del cansament, em vaig quedar adormida. Quan vaig obrir els ulls, les sabates no hi eren i ni l'home ni el nen, que no havia dit res en tot el trajecte. Vaig entendre que l'home s'havia endut les sabates per assegurar-se que no marxava sense abonar els diners. Un cop pagat, el contrabandista va mostrar-me un arbre i va dir: "A partir d'allà és França." Després em va indicar com arribar a una masia i, després de recollir els diners en un sospir, l'home i el nen es van fer fonedissos. Aquella casa acollia fugitius i refugiats i era clar que la Victòria no era la primera que arribava. En 1947, coneix
el periodista i dirigent comunista Federico Melchor Fernández, que acabava de tornar de l'exili a Mèxic i es van casar, i van tenir 4 fills. S'havien establert a París, quan en el marc de la Guerra Freda el govern francès va expulsar del país tots els dirigents comunistes estrangers. Van decidir emigrar a Praga. Després, Federico Melchor va ser cridat a Bucarest, Romania, per treballar a Ràdio Espanya Independent. La família, Victòria i els 4 fills van marxar després. Aquesta emissora clandestina, coneguda com la Pirinaica, perquè es creia que emitia des d'algun lloc dels Pirineus, va ser impulsada per Dolores Ibarri, la passionària, i pel poeta Rafael Alberti, i havia iniciat les seves emissions des de Moscou el 1941, el mateix dia que Hitler havia envaït la Unió Soviètica. El 1955, l'emissora es va traslladar a Bucarest, la seva seu definitiva. Quan feia més d'un any que eren a Bucarest, algú li va suggerir al director de l'emissora, en Ramon Mendoza, que proposés a la Victòria ser la veu femenina de l'emissor en català, un espai que es radiava tots els dijous. Les proves de veu es van fer en un local fora de l'estudi de l'emissora, ja que si el secret envoltava tots els moviments que tenien a veure amb la ràdio. La claredat i el to de veu van resultar convincents i la Victòria va començar a col·laborar com a locutora de manera voluntària i com a militant del PSUC a la REI. El cas és que Emili Vilaseca ja feia intervencions en català, com a Jordi Català, llegint alguns articles que ell mateix traduïa. En un moment determinat, s'havia decidit posar en marxa espais adreçats a les nacionalitats històriques en idioma propi i així comencen a emetre un dia a la setmana notícies en català i en basc. L'activitat de l'emissora i la seva mateixa existència obligaven a totes les persones que hi treballaven, periodistes, locutors i tècnics, a guardar el silenci més absolut sobre les seves activitats. Els anaven a buscar amb un cotxe negre oficial que els deixava dins del recinte on estava ubicada l'emissora i a la tornada el mateix. Probablement, molts dels familiars adults que sentien podien reconèixer la veu dels que sortien per antena, però el que ningú sabia ni podia saber era on estaven situats els estudis. Els membres de la ràdio i les seves famílies tenien prohibit, per exemple, relacionar-se amb els exbrigadistes internacionals romanesos. En les emissions, tant la redacció com la locució eren a càrrec d'espanyols, però els tècnics eren romanesos de la Seguritate, és a dir, policies que vetllaven per mantenir la clandestinitat i la seguretat dels treballadors de l'emissora. Als anys 60 es vivia en plena Guerra Freda. Existia una batalla entre blocs per impedir la transmissió del comunisme, que vivia immers en la desconfiança de preservar els secrets. I aquesta por a ser descoberts els obligava a prendre tota mena de precaucions per evitar que els serveis d'espionatge franquistes poguessin esbrinar on estava situada l'emissora. Aquesta clandestinitat privava la parella de mantenir amistats fora del cercle tancat. La Victòria va començar a fer de locutora en l'espai que emetia per Catalunya amb el seu responsable, Emili Vilanova, amb el pseudònim de Montserrat Canigó. Arribava amb el temps just per pujar a l'estudi. El locutor que la precedia feia l'enllaç, sonava els segadors i començava l'emissió en català. La Victòria deia: aquí Ràdio Espanya Independent, estació pirinenca, l'única emissora sense censura de Franco. Tot seguit, Vidiella llegia l'editorial i després començaven a llegir les notícies alternant-se. Després de Vidiella va venir Reis Beltran i després va arribar Jordi Soler Tura, amb qui la Pirinaica va respirar, es va modernitzar. Quan va marxar, Victòria es va fer càrrec sola de les emissions, fins que van arribar Marcel Plans i Esther Berenguer, que va ser qui la va substituir. Durant tot el temps d'interval entre un locutor i l'altre, la Victòria assumia també la feina de redacció de notícies. Durant 7 anys,
Victòria va ser la veu femenina de les emissions en català i va contribuir, a més, escoltant d'altres emissores, redactant el programa i preparant l'antena de Burgos, convençuda que així contribuïa a oferir l'altra versió de les coses. Sabia que la Pirinaica informava sobre el que el franquisme amagava. I el cas és que l'emissora va congregar una gran audiència a Espanya, malgrat que el sol fet de sintonitzar-la era considerat com un gest d'oposició i podia comportar penes de presó. Victòria havia d'organitzar la vida amb quatre fills, mentre també estudiava. Ajudava a la redacció de les emissores de la REI. Quan acabava la feina de locutora, el cotxe negre tintat la deixava a l'escola Grigoarescu de Pintura, on estudiava de 9 del matí a les 2 o a les 3, que corria cap a casa, on dos dels fills hi havien d'anar perquè anaven a l'escola per la tarda. Els altres dos hi anaven pel matí. La Victòria també ajudava a redactar les notícies, llegia les cartes, valorava les intervencions del sud. En Federico li portava els papers que havien arribat a la redacció. Cartes, revistes més o menys clandestines i, sobretot, notícies dels corresponsals i interlocutors de les emissions de la BBC o de Ràdio París. També es dedicava a classificar la correspondència que arribava d'Espanya per una de les emissions estrella de l'emissora, Antena de Burgos, adreçada als presos polítics. Aquelles cartes arribaven escrites en els suports més imprevisibles i sovint en una lletra diminuta. Eren uns fulls molt petits, una lletra que s'havia de llegir amb lupa. Després es mecanografiaven i n'escollia fragments. Era la veu de dintre de les presons, i en especial de la presó de Burgos, que era anomenada la Universitat dels Comunistes. La Pirinaica va emetre des del juliol de 1941 fins al 14 de juliol de 1977. Es calcula que va rebre més de 100.000 cartes, de les que se'n conserven 15.000. Els seus remitents eren presos, guerrillers, condemnats a mort, torturats, perseguits i explotats. També obrers, dones de presos, pagesos, estudiants i intel·lectuals. Per totes aquestes persones, la REI significava la veu de l'esperança. El règim destinava molts recursos a impedir la recepció a la península de les emissions de la Pirinaica. Era molt petita quan vaig començar a pintar. El meu oncle Josep, amb qui passàvem els estius, ens va ensenyar la meva germana i a mi a fer servir les aquarel·les i a pintar del natural a l'aire lliure. Em va agradar, però també m'agradava recollir plantes, fulles i cargols fòssils. Més tard vaig rebre classes de dibuix, com tots els alumnes, a l'Institut Escola del Parc de la Ciutadella, on vaig tenir la sort de cursar el batxillerat. El dibuix sempre m'ha serenat, m'ha tranquil·litzat. Sempre anava amb un bloc i llapis de colors. Ho he fet durant tota la meva vida, fins en els moments més complicats. A París vivíem en un apartament petit. Vaig comprar unes pintures i una tela de petit format i vaig pintar unes dàlies. Federico les cultivava al fons del jardí i les vaig tallar. Va ser el primer quadre. Un cop instal·lats a Bucarest, en una de les passejades, es va assabentar que hi havia una bona escola de belles arts i va començar a passar-li el coquet d'aquella vocació mai oblidada. Ella havia vist a París exposicions de pintors romanesos i li havien agradat molt. Era una pintura amb influències expressionistes. Molts dels professors havien estudiat a França, així que va anar a veure com era l'escola. Era l'Institut Nacional Grigorescu. Portava el nom d'un dels pintors més reconeguts del país. Quan ja portaven un any a la ciutat, va decidir que era el moment d'inscriure-s'hi. Va sol·licitar poder seguir les classes de nivell universitari. Si a Barcelona no havia pogut cursar la carrera, es va dir a si mateixa, ara els seus quatre fills no serien obstacle per tirar endavant el seu desig més clauat. El que sí podia ser un impediment era l'idioma, ja que a Victòria no li resultava fàcil comunicar-se en romanès. Per sort, va descobrir que a Bucarest, almenys en els cercles cultes de la ciutat, hi havia força gent que parlava francès. Quan va anar a fer els tràmits per matricular-se, li van dir que havia de fer un examen
i va pensar que era una bona manera de mostrar quin era el seu nivell, seria portar un dibuix fet per ella. Va triar un retrat del seu fill Carlos i el va portar a la cita que tenia amb els examinadors. La Victòria va captar la mirada que el director i un professor es van fer i després, sense cap comentari, li van dir que el seguís. No sabia quin podia ser el resultat. Aviat va respirar quan van obrir la porta d'una classe i li van comunicar que estava admesa, que entrava directament al segon curs i que podia començar l'endemà mateix perquè ja quedava inscrita. Era l'octubre de 1960. Era un bon centre. Els professors eren grans mestres de la pintura romanesa. Eren molt amables amb Victòria i va cursar tota la carrera. Un dels primers quadres que vaig fer en format gran és d'una noia asseguda a terra pintant un quadre. O sigui, és un quadre dins d'un quadre. La noia és la meva filla i hi ha una mà amb una paleta que se'l té. És un homenatge a l'escola on vaig estudiar. 1966. La família va tornar a París i Pujolà va col·laborar amb Dolores Ibárruri i Irene Falcón, compaginant dones espanyoles antifeixistes. I va treballar de maquetadora i il·lustradora a la redacció de Mundo Obrero fins al 1974. Quan vaig tornar a París, en el pis, vaig buscar el racó amb més llum per poder pintar. Era al costat d'una finestra i als peus del llit. La mort del dictador Francisco Franco va obrir el camí a la transició política espanyola. La legalització del PC va permetre al matrimoni traslladar-se a Madrid. Federico Melchor va continuar dirigint Mundo Obrero i va formar part del comitè executiu del Partit Comunista d'Espanya fins a l'any 1985, en què va morir. Ja a Madrid em vaig dedicar plenament a la pintura. Quan em vaig adonar que tenia bastants quadres, vaig pensar en fer una exposició. La primera va ser a París el 1992, el 2002 a la Sala Blanquerna de Madrid i el 2004 a la Biblioteca Francesca Bonmaison de Barcelona. L'últim apunt que he fet són els meus pinzells en el meu estudi que m'estan esperant. La Victòria tenia presents les seves amigues. Algunes les veia sovint, com la Tomasa Cuevas, tant a Madrid com a Barcelona. Elles es consideraven germanes de presó i sentien un profund afecte l'una per l'altra. La Victòria admirava el treball incansable de la Tomasa viatjant per tot Espanya per recollir en un casset les experiències de les dones que havien estat empresonades pel franquisme. Va ser una de les primeres persones que van comprendre el valor de la memòria històrica i que va actuar en conseqüència. Va obtenir molts testimonis que, un cop passats a màquines per unes noies amigues, li llegia i els enviava a la Teresa Pàmies, qui en corregiria l'estil. Un treball més que meritori, necessari, i que es va convertir en llibre. La Tomasa va anar a veure la Victòria per demanar-li que dibuixés la portada. Vaig dibuixar amb un traç fi, blanc sobre negre, una mà d'on sortia una clavellina vermella i en penjaven unes cadenes. Quan el 1985 va aparèixer el llibre, aquesta portada va agradar molt. I quan va sortir l'altre volum, també em vaig fer la portada. I a més, em vaig fer la presentació pública. La Tomasa vivia a Vilanova i la Geltrú i la va convidar a passar-hi unes setmanes. Tenia un pis lluminós, agradable, amb unes vidrieres que donaven a l'exterior, des d'on es veia el mar, les palmeres i el passeig. El primer dia que vaig arribar, la Tomasa em va dur fins al seu dormitori per ensenyar-me que hi tenia enmarcat i penjat un dibuix que li havia regalat anys enrere. La Tomasa tenia la casa plena de llibres i de pintures. Que hagués reservat un espai íntim per posar la meva obra era un gest que donava testimoni de l'estima en què tenia la nostra amistat. Les dues amigues anaven al matí a banyar-se al mar i després de dinar feien una bona passejada. Aquesta estada es va convertir en una tradició i cada estiu la Victòria passava uns dies a casa de la Tomasa. Victòria Pujolà, incansable lluitadora antifranquista, va morir el 24 de juny del 2017, quan li faltava un mes per a complir 96 anys.